Canet d'en Berenguer encetava el passat cap de setmana la temporada estival dins del circuit de carreres populars de la Diputació de València. Per tercer any consecutiu, esta localitat del Camp de Morvedre repetia en la competició i ho feia amb més corredors que mai. Més de 1.700 populars s'havien inscrit a la prova de Canet, superant així la xifra màxima estimada per l'organització. Un dels secrets d'aquest èxit és l'entrada un any més en el circuit de la Diputació, així com l'augment significatiu de participants que la competició està enregistrant en la present edició. Més de 2.700 corredors s'han inscrit en el circuit enguany, uns 1.000 més que en la passada edició. Córrer està de moda i participar en el circuit de carreres populars de la Diputació també. Prova d'això eren els més de 1.000 populars que participaven en Canet. El punt de trobada de tots ells va ser les instal·lacions esportives del Col·legi Municipal, on els participants devien replegar el seu dorsal i xip corresponent. La Volta a peu de Canet arribava enguany al seu 10è aniversari i per a celebrar una data tan especial l'Ajuntament de Canet, organitzador de la prova, havia preparat una camisa tèrmica i una visera commemorativa per a tots els participants. I una vegada finalitzat el ritual, en l'entrega de dorsals, calia començar a preparar-se per als 10 quilòmetres de la prova de Canet, una de les més ràpides del circuit. És en aquests moments previs quan comencen a trobar-se els participants habituals i és també el moment de fer-se la foto de rigor amb els amics i familiars. Abans de la competició oficial era el torn per a la cantera. Més d'un centenar de xiquets i xiquetes de la localitat feien la seva particular volta a peu a Canet i es convertien per uns minuts en els protagonistes. Amb l'ànim del públic i el ritme dels tambors, els joves corredors populars d'entre 8 i 17 anys corrien en les seues respectives categories pels carrers del municipi. ¿Están dispuestos? Ya va ya la siguiente carrera de los alevines. En aquestes proves, com en qualsevol esport, el més important és participar. Per això, a l'acabar, cadascun d'ells rebia la seva merescuda medalla, perquè només per participar tots ells ja eren autèntics campions. Una vegada acabades les competicions inferiors, era el torn per a preparar-se per a la prova reina. El carrer València, junt a la piscina municipal, es va convertir prompte en un anar i vindre de corredors que escalfaven per a la prova. Els 10 quilòmetres de la prova de Canet es caracteritzen per la seva planura, però la humitat i la calor pròpia d'aquestes dates fa necessària una bona preparació minuts abans de l'inici. En primera línia d'eixida es situaven els de sempre, acompanyats també pels locals del Club Atletisme Camp de Morvedre, que esta vegada corrien a casa. I una vegada tot a punt, a les 7 de la vesprada es donava l'eixida a la 10ª edició de la Volta a peu de Canet d'en Berenguer, envoltats per un ambient d'autèntica festa. ¡Ahí vais, campeones! ¡Muy bien! ¡Venga, ánimo! A lo de altura, a lo de Játiva. El carrer València es va convertir en un sprint inicial on els primers agafaven posicions. I és que en una carrera tan ràpida com la de Canet és important un bon inici. Muy bien. Gracias por estar aquí un año más. Y por si acaso luego no está aquí el speaker, os recuerda que el año que viene os esperamos. Els centenars de corredors es dirigien cap a les afores per la part nord del nucli urbà per a completar els primers 3.000 metres. Amb força i ganes, tots ells començaven a omplir de festa i alegria els carrers de Canet en estos primers metres. Els primers, com sempre, no perdien el temps i al capdavant, un grup de 9 corredors entraven una altra vegada al poble per encarar la segona part de la carrera, traçat que els conduiria fins a la platja. El pas pel quilòmetre 3,5 es va viure amb molta expectació. Al capdavant, Luis Félix Martínez del Càrnica Serrano i Mohamed Mojatán de Massamarell marcaven ara el ritme, acompanyats per un grup de corredors. Els participants passaven ara a tan sols 300 metres de l'eixida i el públic i els tambors que els havien acompanyat a l'inici van animar-los mentre deixaven de nou el nucli urbà, ara en direcció est. El Servei Esportiu Municipal és l'encarregat des de fa 10 anys d'organitzar la Volta a peu de Canet d'en Berenguer. El consellal d'Esports de Canet, Carlos García, ens explica com ha sigut l'organització enguany i aprofita per a mostrar-nos un dels grans atractius de Canet, la seva platja. La Volta a peu al principi tardà 3 o 4 edicions en entrar dins del circuit de carreres populars.
Al principi foren uns 700 participants, poc més o menys, i ja ha anat augmentant, evidentment, exponencialment, fins que hem arribat a enguany que serem uns 1.700. Jo calculo que entre unes 80 i 100 persones, poc més o menys, venen a estar involucrades dins del que és l'organització d'aquest esdeveniment. Una de les apostes per part de l'Ajuntament de Canet d'en Berenguer és fomentar el turisme a través de l'esport. A més de la volta a peu, Canet acull al llarg de l'any gran varietat d'esdeveniments esportius que atrauen cada any a un major nombre de visitants. Enguany, per exemple, han fet, tot això d'àmbit nacional, un triatló duatló, un campionat olímpic de culturisme i un torneu de vòlei platja. Els events esportius, evidentment, promocionen l'esport, la pràctica de l'esport, no? És evident. Però nosaltres busquem també el que és la promoció turística a través de l'esport. És el turisme, diguem, el turisme esportiu. Gent que te ve i te coneix el municipi perquè participa en proves esportives que són de zones de l'interior d'Espanya i venen i coneixen els encants que pot oferir-los Canet. Seguint amb el ritme de la competició, els corredors avançaven pel camí situat vora el riu Palància. Al capdavant, la competició seguia més renyida que mai. El veterà Luis Félix Martínez es situava encara com a cap de la cursa, però els corredors del Massamagrell, Wissitan i Mohamed Mohatan, no tardarien en augmentar el ritme i avançar-se. Al final del camí que conduïa els corredors a la zona costera, els populars es trobaven amb el club nàutic i giraven cap a l'esquerra per dirigir-se al passeig marítim. Arribats a aquest punt, els corredors completaven l'equador de la prova i per fer front a la calor un grup de voluntaris oferien l'aigua als participants que ja mostraven clars signes d'esgotament. En dones les coses continuaven igual des de l'inici. Al capdavant de la competició femenina es trobava Fàtima Ayachi del Càrnica Serrano, que guanyava avantatge a la seva perseguidora Raquel Landín des del Caresport, mentre que la veterana Patricia Montalvo del Club d'Atletisme Massamagrell es situava de moment en tercera posició. La brisa marina, al llarg dels més de 2 quilòmetres de carrera per la platja Racó de Mar, va ajudar a que els corredors s'encararen amb forces esta part de la carrera, en la que a més del passeig marítim recorrien també part de la urbanització costera. I mentre uns gaudien de la platja, els primers ja arribaven de nou al casc urbà. Al capdavant, la lluita pel primer lloc continuava. Els de Massamagrell havien aconseguit avançar-se i lluitaven ara de prop per la primera posició, a molt poca distància dels seus perseguidors. La victòria va ser ajustada fins al final, però va ser Wissitan qui aconseguia creuar el primer la meta amb un temps de 30 minuts i 48 segons, seguit molt de prop pel seu company d'equip Mohamed Mohatan. A només 10 segons del primer, Octavio Sánchez completava el pòdium, com a primer espanyol i demostrant una vegada més el bon estat de forma amb el que està afrontant enguany el circuit. Había un poco de competición porque los chicos que han corrido conmigo son buenos, la verdad que es bastante buenos. Hasta el kilómetro 8, y luego hemos empezado a ganar distancia, yo y Mohatane, también estaba Octavio, que es bueno también. Chico también, eso de Massamagrell y Luis, la verdad que ha mostrado un buen nivel, porque han corrido bien. Hemos ido juntos hasta el final y al final había unos segundos de diferencia. La verdad que estoy muy contento y bien, así que vamos así a ver si ganamos más carreras. Sí, hay que luchar hasta el final. Ya quedan 7 carreras y hay 7 puntos para lucharlos y hasta el final. En dones no hi hagueren sorpreses i Fàtima Ayachi va repetir victòria consolidant el primer lloc provisional en el circuit. 2 minuts i 3 segons més tard entrava Raquel Landín, mentre que Patricia Montalvo arribava a la tercera amb un temps de 37 minuts i 12 segons. La primera vez que yo corrí aquí al Canet y también como yo la primera vez que voy a correr el circuito de diputación, soy la ganadora y estoy muy contenta, el circuito está muy bueno y la gente ahí dentro todo el circuito. Bueno, como hay también tanto calor, bueno, me gusta, sí. Y también cerca de la playa hay un montón de gente también, me gusta correr cerca de la playa, sí. La primera está claramente de Fátima y por el segundo puesto, pues bueno, quedan muchas carreras todavía, tanto Davinia como yo llevamos 2 y creo que Davinia lleva 2 segundos puestos y yo un segundo y un tercero. Y ahora las 6 que quedan pues nos lo jugaremos entre ella y yo. Ya lo iremos viendo, de todas maneras somos las dos unas rivales a la vez amigas, así que tanto una como otra felicitaremos a la que quede segunda y
y ya está, no pasa nada. Darrere dels primers, a poc, la resta de participants anava creuant la meta. L'absència de desnivells en Canet va permetre als populars assolir bones marques. I és que uns 1.000 corredors aconseguiren completar la prova abans del minut 50, aconseguint una mitjana de 5 minuts per quilòmetre, un ritme que no està gens malament. Una vegada acabada la competició, tocava recuperar les forces. L'avituallament final, situat junt a l'arribada, va ser un punt de pas obligat per als corredors, on es refrescaven amb fruita de temporada, dolços i begudes energètiques, a la vegada que aprofitaven per comentar els millors moments de la carrera. Un altre any en el circuit de carreres populars de la Diputació, que la veritat és que és un orgull estar dins. També molt contents per el recolzament inestimable, com sempre, de la Diputació. Una carrera més entranyable, més familiar, on participa la gent del poble, de la comarca. Entonces, convidar a tot el món que m'ho estigui mirant des de casa perquè un altre any estiguen així participant, correguent, coneguent el municipi de Canet i després disfrutant també de la nit de Sant Joan i de tots els atractius del municipi. Ha anat molt bé, molt divertida i molt bon oratge, genial. Pues està molt bé perquè quan vas per el passeig de la mar, la briseta t'alivia un poquet, no? Molt bé, ha fet molta calor, però està prou bé, m'agrada prou. Muy bonito, pero lo que molesta muchísimo el calor que hace. Pero muy bonita esta carrera, el circuito muy bonito, muy bien. Molt de calor, i el sol de cara, prou fotut, però bueno, bé. Molt bé, molta calor, però molt bé. Ha estat molt bé, la gent ha animat molt i bé, molt divertit. El recorregut està molt bé, però el millor, la gent que va animant. Amb els resultats de Canet, la classificació general del circuit queda de la següent manera. Darrere de cada corredor popular hi ha una història de superació personal. Avui vos presentem la història de Loles Sancho, veïna de Canet en Berenguer. Empecé por un motivo personal, porque a mi hija le detectaron hace 2 años y medio un problema de salud y eso para mí fue un shock. Yo necesitaba una válvula de escape y veía gente que cuando salía a correr hablaba de las carreras, entonces eso me picó un poquito y hace 3 años pues debuté en la carrera de la mujer en Valencia y desde entonces, desde el día que crucé la primera meta, dije esto es lo mío. Loles és una de les vora 240 valentes que s'ha animat enguany a entrar en el circuit. La participación de las mujeres en carreras populares es minoritaria, pero sí que es cierto que hace 2 años aquí sí que estoy viendo más mujeres participar. En carreras como esta de Canet y demás, que son distancias más cortitas, sí que se ven más mujeres. Ya en grandes fondos y medias maratones siguen habiendo pocas. Pero bueno, es el paso, se empieza por las cortas y se acaba haciendo medias maratones o incluso maratones. El correr no solo te hace estar mejor físicamente, sino que a nivel psicológico, a nivel mental, te libera de muchas cosas, generas muchas endorfinas y llegas a ser más feliz. O sea, el deporte es vida. Des que va començar en les carreres populars, Loles no es perd la volta a peu de Canet, i és que com a canetera que és, per a ella és tot un orgull córrer a casa. El ambiente estupendo, estupendo. En cada kilómetro prácticamente veía caras conocidas y eso, quieras o no, te pega subidón. El circuit de carreres populars continuarà el pròxim 13 de juliol a partir de les 7:30 de la vesprada amb la 9ª edició de la carrera al Castell de Xiva i 8ª milla paraolímpica. Amb la volta a peu de Canet es dona per encetat el calendari estival del circuit de carreres populars de la Diputació de València. Les altes temperatures no han impedit una vegada més que els corredors populars es calcen les seues sabatilles esportives i isquen al carrer per formar part d'una festa que cada any es fa més gran. Centenars de participants han donat la seva particular benvinguda a l'estiu. Han tornat a demostrar com res pot frenar les seues ganes per creuar l'arc de meta. Ells són els autèntics campions. Ells se superen carrera a carrera.